I veient això, els comentaris s'obren una miqueta, no? Això crec que aquestes imatges emocionen i aquestes imatges són reals. Em dic Albert Escofet i pertanyo a Fil Roig, una associació per defensar la memòria històrica. La memòria històrica per reclamar els drets legítims de les víctimes, dels milers i milers de morts enterrats que tenen família, per denunciar la prepotència d'un règim que d'alguna forma és la continuació de l'anterior. Perquè al fin i al cabo, amics i amigues, el que està ara, el Felipe, el fill del Juan Carlos, té el mateix fil conductor que en el seu moment ens va posar la dictadura franquista. I per això reclamem en el Fil Roig la memòria històrica. Però no reclamem la memòria històrica només amb un procés de reivindicació, de projecte, de reconeixement que la legalitat, la nostra legalitat, pensem nosaltres, és la republicana. Perquè l'altre va ser un cop d'estat, res més que un cop d'estat. I com tots sabeu molt bé, un cop d'estat apoyat pel feixisme italià, pel nazisme alemany, i per tant, aquesta continuació del règim no el reconeixem. Parlar de la memòria històrica no és només mirar el passat. Parlar de la memòria històrica és mirar el futur. Recuperar aquesta legalitat democràtica. Recuperar aquests valors republicans que d'alguna manera ens han segrestat, ens han tallat i alguns ens han manipulat. No es pot dir, no es pot explicar per televisió, sent d'esquerres, que un és republicà i li agrada la monarquia. Això és una tonteria i és insultar-nos a tots plegats. Fil Roig estem treballant en plataformes republicanes. Volem una república que ens uneixi. No volem una república catalana només. Perquè volem una república solidària, perquè tenim elements comuns, perquè tenim un procés històric que ens avala. Uns moments en els 34 que va significar un salt qualitatiu, on companys d'Andalusia, de Madrid, jo crec que és molt maco recordar els poemes de Rafael Alberti sobre els bombardejos de Madrid, que els catalans anàvem a defensar la república tranquil·lament, orgullosament, perquè era un projecte compartit. I aquesta és la república que volem. I anem a treballar i no volem que ens divideixin, perquè la república supera les banderes concretes. La república suma. Volem un procés constituent en llibertat, tranquil·lament, des de baix. Fem-ho entre tots. No volem tampoc la continuació de la Segona República perquè estem en el segle XXI. Volem aquesta voluntat. I no volem que ens enredin. No volem una república parcial. No volem una república només amb una senyera i prou. No. Volem que la nostra senyera estigui unida a la bandera andalusa, estigui unida a la Icorrinya. Fer un projecte solidari en què tothom s'hi identificat. Dèieu i teníeu raó una cosa important. Les lluites separades són fonamentals perquè es concreten, evidentment, amb la defensa dels temes puntuals de la gent. Però si no tenim un altre règim, si no tenim una altra forma de governança, si no tenim una altra forma d'apoderar-nos, com es diu ara, difícilment això pot culminar. I la república no s'arregla regalant-li a Felip, em sembla que és el sisè, com me'n recordo, el Felip VI, Juego de Tronos. En això no s'arregla res. La república significa voluntat dels ciutadans, com van fer els ciutadans francesos en 1789, que també tenien borbons. Per tant, jo pensaré ràpid. Crec que la gent que treballem per això tenim voluntat, no ens deixarem enganyar, no ens deixarem dividir pel llenguatge que parlem, ni per les banderes que tenim, perquè pensem que la tricolor és la bandera de tots i caben la resta de banderes. I com deien els antics, companys, saluts i república.